Hola, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Sigueu benvinguts a aquest petit espectacle de Nadal que hem preparat amb tota l'il·lusió per compartir-lo amb vosaltres i amb tota l'escola. Els nostres companys i companyes de sisè ja estan preparats i nerviosos per oferir-nos la seva primera Nadala. És una peça de Wolfram, Amadeus Mozart. Una melodia instrumentada que es titula Si una estrella veus brillar. Amb tots vosaltres, Si una estrella veus brillar, de Mozart. És el que us desitgem a part de tota l'escola. We wish you a Merry Christmas.
seguim amb la música nadalenca. I ho fem amb un villancico de llengua castellana. Es titula En Navidad i ens recorda la màgia d'aquestes dates. Escolteu. En Navidad. A tots. Per als nens i nenes de sisè és molt important en aquest últim any a l'escola recordar que serem amics per sempre. Thank you.
Escolteu el poema Podries, de la nostra poetessa favorita, la Joana Raspall. Podries? Podries. Si haguessis nascut en una altra terra, podries ser negre. Podries ser negre. Un altre país fora casa teva i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera. Més bona, potser. Potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics i jocs d'altra mena. Duries vestits de sac o de seda. Sabates de pell o tosques per venya. O aniries nu perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes o no tenir llibres ni saber de lletres. Podries menjar coses llamineres o només crostons secs de pa negre. Podries. Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i pensar que fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si fossis nat de la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. Joana Raspall. I seguim amb
amb una altra poetessa catalana, la Isabel Barriel. Ella té somnis i demana un camí per aconseguir-los. Aquí? Doncs, els estimats Reis de l'Orient. Endavant, estimats Reis de l'Orient. Estimats Reis d'Orient, us demano que el camí hi poseu uns quants miratges, us demano que el balcó hi deixeu un bosc de pins, us demano que de nit ens hagueu llegit unes noves. Us demano cada dia fico somnis al coixí i us demano que la vida ningú hagi de patir. I ara acabaré dient-vos, estimats Reis d'Orient, que si us demano impossibles és que veig que amb l'esperança de voler un món millor hem d'empènyer els nostres somnis a un futur encisador. Isabel Barriel. I ara seguim demanant somnis. I ho fem amb un poema de Maria Rosa Sergio. Es titula Jo solo les pido amor i sona així. Jo solo les pido amor. Yo solo les pido amor. Ayer vi a los Reyes Magos recorriendo la ciudad. Mano he visto a sus camellos, ¿dónde los aparcarán? Melchor, que iba sudado, lo vi en un gran almacén. Dudaba con su tarjeta si pagar ahora o después. El rey Gaspar iba en moto, brillaba mucho y rugía. Con más de 100 bolsas, ninguna se le caía. Baltasar fue más difícil de encontrar entre la gente. Llevaba un bolso de marca, de una marca diferente. No fui capaz de pedirle algo que no fuera amor. Sé que comprenderán Baltasar, Gaspar y Melchor. Autora María Rosa Sergido. De nou la nostra poetessa, la Joana d'Espai, ens convida a somiar. I ho fa amb un poema preciós, el nom del qual és... La meva estrella. La meva estrella. Si pogués comprar una estrella, per petitona que fos, em pensaria ser l'amo del tresor més fabulós. Em faria per anar-hi un coet especial. Quan aquells llums s'encenguessin, jo ja seria allà dalt. I tindria una caseta amb les parets transparents per veure com creix la lluna i com corren tots els vents. Veuria els núvols que semblen pilots de cotó embullats i potser són plats de nata o bunyols enmascarats. Potser veuria les viles d'aquí baix com formiguers i tindria poc un dia un vol i les aixafés. Per això faria guàrdia i posaria com cal un radar per avisar-vos si amenaçava cap mal. La meva estrella tindria un nom inventat per mi i els amics us el diria perquè hi poguéssiu venir. Joana Raspall. La Montse Cesiborda ens porta ara en les veus de Sisè al seu... Nadal màgic. Nadal màgic. Per un Nadal màgic fem un encanteri. Preparem la pròxima, deixem que refredi. 10 grams de tendresa, 3 de comprensió, 5 de tolerància i 5 de passió. Polsims de bondat, posarem en grapat, barallem suaument per no trencar res i a l'atxa del vent ho deixem dispers. I amb poques paraules i 4 cançons... Ja tenim Nadal per tots els racons. Montse Cesiborda. I després d'un Nadal màgic, un Nadal igual d'important. El Nadal solidari. És el poema de Rosa Maria Aura. Nadal solidari. Nadal solidari. Portem una llum clara dins del cor per caminar dia i nit il·luminats. Obrim les mans plenes d'amor, sentint-nos tots germanes. Nadal és bondat, il·lusió i tendresa, joia, esperança, pau i amistat. Nadal és alleujar-hi la pobresa amb ajut i generositat. Jesús va néixer humil dins d'una cova. Maria i Josep l'omplien de petons. Els àngels escampaven la bona nova i els pastors joiosos
cantaven cançons. Rosa Maria Hereu. Els protagonistes ara tornen a ser de nou. Els Reis Mags d'Orient. Que arriben en aquesta. Poesia de Navidad. Poesía de Navidad. Del lejano oriente vienen tres camellos. Melchor y Gaspar vienen los primeros. Detrás Baltasar en el más pequeño. Uno trae juguetes, otro caramelos y el más chiquito solo lleva sueños. Hasta un pobre establo les llevó un lucero y allí, en un pesebre, al niño Dios vieron. Melchor le da un tren, Gaspar caramelos y el buen Baltasar le entrega sus sueños. Y el niño sonríe y dando un bostezo se pone a soñar con dulces y juegos. ¿Quién es el regal més especial del Nadal? Potser el propi Nadal. Potser el propi Nadal i el que representa. Ens ho diu la Francesa Aubanel. En el poema, un regal especial. Un regal especial. El regal que jo desitjo tenir per aquest Nadal no portarà llaç de vellut, ni vermell, ni groc, ni blanc. No durà ni amb bolcals de seda, ni transparent, ni brillant, ni anirà dintre d'una capsa, ni petita, ni mitjana, ni gran. No portarà cap etiqueta, ni nom ni detall. A l'estil dels bons desitjos, tot allò em vindrà folrat. Una llum brillant i intensa que el món s'anirà il·luminant. Aturant seria la misèria, injustícia, guerra i fam, fueteja canalla sense escoltar el seu reclam. I amb aquest regal màgic? A la fi potser arribarà. Rialles, alegria i esperança. Pau i felicitats. Francesca Ubanell. Aquests dies, si hi ha molt silenci, podem sentir un soroll com de les granges. I ara aquest soroll ens arriba amb el poema Ángeles de Navidad. Ángeles de Navidad. Sobre una nube espumosa, blanca como el algodón, un angelito recibe deseos del corazón. Cuando decide cumplirlos, el cielo se ilumina y caen estrellas fugaces sobre la tierra dormida. Y que los corazones se llenen de amor para así poder construir un mundo mejor. Ángeles de los deseos, te pido esta Navidad que escuches los míos y los de los demás. De esos corazones de amor y verdad, que este mundo tenga paz y felicidad. Novament, la Joana Raspall. Novament, l'emoció explicant-nos quin és. El nom de Nadal. El nom de Nadal. Sota el nom de Nadal sento una cosa que ja no sé ben bé com l'he de dir. Em fa pensar en una terra nova on pau i amor no paren de florir. I tant se val si va sorgir l'estel i assenyala la ruta a tres reis d'Orient creuant el cel. I tant se val saber si eren gaires els pastors duent formatge i mel a l'establia. I tant se val veure que penja Enrique Joventós aquí allà en mostra d'alegria. Sento que hi ha una cosa gran al fons de tot. Per definir-ho no ho trobo cap mot. Déu és una força que aconseguiria. Que no hi hagi a la terra cap país sense amor i cap llar sense pa. El dolç nom de Nadal ens dona pistes. Si la força existeix, l'hem de trobar. Joana Raspall. Miquel Martí i Pol ens porta el sentiment del Nadal. Per viure-ho cada dia, en les coses quotidianes. Escolteu, potser Nadal.
Potser Nadal. En Nadal la gent parla fluix i mossega els mots amb molt de compte per tal de percebre'n tot el sabor i tota la consistència. Potser és quedar-se mirant els subjectes quotidians amb sorpresa i no saber ni com són de tant mirar-los. Potser és un sentiment o una tendresa que s'empara de tot. Potser és un somriure inesperat en una cantonada. I potser és tot això. I a més, la força per reprendre el camí de cada dia quan el misteri s'ha esvanit i tot torna a ser llunyà, trist i difícil. Miquel Martí i Pol. I ara, un poema que ens recorda la tradició de fer el pessebre. És de Ricard Bonmatí i porta per nom... Pessebre màgic. Pessebre màgic, muntanyes de suro, figures de fang, casetes de duro, campanes ning-nang. Un riu fet de plata i els ànecs nedant. Darrere una mata hi ha un home cagant. A dins d'una cova hi ha gent que no es mou. Hi ha un nen sense roba, l'estufa és un bou. La neu és farina, cotó el núvol blanc. La mare una nina i Déu un infant. Farigola romaní nascaigola cap aquí. Ricard Bonmatí. Un poema de Jacint Berguedà. Un poema que ens assenya un camí. Un camí que marca l'estel en aquest. Cançó de l'estrella. Cançó de l'estrella. Jo us mostro el camí. Seguiu-me, reis nobles. Soc per reis i pobles, l'estel del matí. Amb roba daurada i el filo en l'atzur. El camí més pur que hi ha l'estrellada. Rosell de claró, vas deixant per rastre, tinc corona d'astre i aroma de flor. Tres reis tinc darrere i un àngel davant, a prop de l'infant un cel m'espera. Llamadet i Ros, vostra fill Maria, aquí semblaria, aquí si no a vos. Jacint Verdaguer. I ara sí que hem arribat al final de l'actuació de sisè. Però, si us plau, no marxeu, perquè ara es toca a nosaltres. Quedeu-vos a veure el nostre petit recital i sou tots convidats. Digueu adeu a Sisè, que ho ha fet de meravella. Un fort aplaudiment per ell.